senyores i senyors, benvinguts i bona nit. Són 10:15. Jo volia ser periodista, en general, a la vida. Però i m'agradava molt la música, molt. Em comprava discos, i quan tenia 14 anys, si recollia algun diner, em comprava un disco. Vaig poder combinar, per molta xiripa, les dues coses i ja no vam parar. Vino tu ya a redimir mundo polvorienta y gris. Penso que avui ens passarem bé, que ens divertirem, que tenim un planter de... L'última de la fila està tancant el nostre programa d'avui i els volem donar les gràcies per haver fet servir el nostre programa com a plataforma de presentació. En Joan Manuel Serrat, i amb molt de gust, avui ha estat una reunió d'amics, ha tancat aquesta sèrie de programes. Gràcies, Joan. Gràcies a vosaltres i fins aviat. I llavors, el 74, ens vam llançar l'aventura de fer una revista que es deia Vibraciones. Ja va ser una aventura grossa, perquè jo crec que és de les millors revistes que s'han fet en el món de la música. Ángel Casas, comentarista musical de Radio Barcelona, donde lleva el programa Trotadiscos, con dos grandes profesionales que son Rafael Turia y Constantino Romero, y una revista de próxima aparición que se va a llamar Vibraciones. ¿Cuándo sale la revista, Ángel? Sí, sale el 1 de octubre, y en fin, estamos ya a punto. Un crític va escriure que jo estava zumbat o que jo estava... tenia uns gustos molt estranys, perquè jo defensava un grup que es deia Pink Floyd. En aquell moment Pink Floyd no era l'època que tenia fer unes portades amb vaques i tal, encara no havia tret The Side of the Moon. I el gran rei del blues, tota la força de B.B. King. Jo crec que sí que vam contribuir cadascú amb el seu estil i de la manera que li pertocava a divulgar un tipus de música que ni les companyies de discos li feien cas, ni els consumidors els hi feien cas. ¿Qué quiere que diga la historia de la música sobre Ray Charles? Solo espero que la música me recuerde como a un artista muy sincero. Des d'Estudi 54 continuem el nostre programa i volem fer-ho amb la presència i les cançons d'una figura històrica del rock nord-americà. Això ja ens va donar tota l'empenta de tirar endavant el món del musical. I al cap d'un any, que jo feia el programa des de Madrid, l'Arandes em va dir, escolta, per què no fas tele aquí? Dic, perquè no m'ho heu demanat. Doncs hauríem de crear un programa de tal. Bé, jo li volia presentar ja un programa tipus el cas això, el que vaig fer després de TV3. Però ells volien que fes música, perquè és que jo tenia la imatge de tipus de música. I aleshores, bé, doncs vam fer el Musical Express. Vamos a preguntarles a ellos, en primer lugar, tenemos con nosotros a Johnny y a Joe, si están satisfechos de una actuación como esta. Oh yeah, we thought it was great, we had a real good time tonight. Do sol de Ipanema, o seu balançado, é mais que um poema, é a coisa mais linda que eu já vi passar. La vérité, la mort, c'est quoi? C'est ta vie. La música és la meva vida. El músic la viu tocant i jo la visc escoltant, comentant, criticant, fent el paper de periodista en això. I sempre quan jo vaig poder deixar el Musical Express i no que era directament professional la vida de la música i vaig tenir sort de poder-ho fer. I aleshores, el que sí que vaig aconseguir és que tots els projectes que vaig anar presentant em van comprar que hi hagués música per entremig. I aleshores, bueno, jo he portat, no sé si a l'Àngel Casas, a l'Un dia és un dia, tal temps era temps, a tots hi ha hagut música, però música d'altíssim nivell, vull dir-te, música, jo què sé, com el George Benson, o com Manhattan Transfer, o com
B.B. King, o els francesos mítics com el Luicó i el Charles Aznavour, o molta gent d'arreu del món, molta gent. She may be the beauty or the beast, maybe the famine or the feast, may turn each day into heaven. I donar-te un premi a la trajectòria pel tema musical és una cosa que em fa especial il·lusió, eh? Per la música, per haver fet feina per la música, per trobar-te gent pel carrer que diu jo em vaig interessar per la música, per la, jo què sé, qualsevol músic d'aquests americans i tal, per a través d'escoltar el teu programa i tot això. Bueno, tot això fa molta il·lusió.